Ja estem a punt de començar el programa d'avui. I ja us avanço els continguts d'avui, que seran atípics, diferents. Per què? Perquè ens agrada canviar, som així. Som capritxosos de la vida. Us diré per què. Perquè el Cròniques d'avui, que sabeu que sempre tenim dos reportatges, seguirem tenint dos reportatges, però avui diguem que el primer el desenvoluparem de manera més generosa. És a dir, tindrem un primer reportatge que ens explicarà l'èxit obtingut amb aquesta primera edició de l'Andorra Folk Festival, aquest festival folklòric internacional que ha tingut lloc fa pocs dies aquí al país, tant en l'Aurèvia com a la resta del país, perquè ha sigut també compartit amb Andorra la Vella i amb Escaldes, no? Després d'això, ho dic que serà més llarg perquè no tindrem un convidat que desenvoluparà la notícia, sinó que seran tres. Tres, perquè són els tres joves que han sigut els tres artífecs que han fet possible aquest festival folklòric internacional. I el segon reportatge, com ens haurem ja exhaurit el temps amb aquests tres convidats, serà un reportatge solament audiovisual, però més llarg i generós, que parlarà de les Memolimpíades, la nova edició de les Memolimpíades de la gent gran, i que lligarem també amb l'èxit obtingut també per la gent gran de la parròquia amb l'obra de teatre Vides Creuades. I abans de que se'm creuin a mi els cables, comencem amb el programa, perquè si no ens faltarà temps. Comença Cròniques. I ja veureu el que passa quan tres joves, tres estudiants, decideixen portar a la realitat el que ha estat un somni d'aquells que et lleves pel matí i dius: i si muntéssim això? Doncs això ha estat el que tres joves d'aquí de la parròquia, tres laurevians, tres membres de l'Escola Andorrana de Sant Julià i tres membres de l'Esbar Laurèvia han organitzat, que és l'Andorra Folk Festival. L'Andorra Folk Festival, el Folkant pels amics, no? Aquest festival folklòric internacional que ha portat gent de Croàcia, gent de Bulgària, gent de Portugal i, com no, gent d'Andorra. Sabeu què? Veiem el reportatge. El passat dissabte 13 d'abril, l'Auditori Claró del Centre Cultural i de Congressos Laurèvia va acollir l'actuació principal de l'Andorra Folk Festival, una iniciativa nascuda de la voluntat de tres joves laurèvians, dansaires de l'Esbar Laurèvia, la Clàudia Gràcia, el Jesús Mínguez i el Didac Torra, tots ells estudiants entre els 16 i els 17 anys del sistema educatiu andorrà, que han centrat el seu projecte de participació en l'organització del Folkant, a imatge d'un festival similar en el qual van prendre part amb l'Esbar Laurèvia a Sant Remo, aquests joves s'han encarregat d'impulsar-ne un al nostre Principat. Tot i que han comptat amb la col·laboració de l'Esbar Laurèvia, els tres joves han assumit totes les tasques organitzatives: imatge gràfica, patrocini, promoció. El Folkant va tenir lloc els dies 13 i 14 d'abril i va participar un grup de Bulgària, un altre de Croàcia, un grup de folklore de la Casa de Portugal, l'Esbar Valls del Nord i l'Esbar Laurèvia. El dia 13 es va fer una desfilada i actuacions a Andorra la Vella. A partir de les 10 de la nit, l'acte central va tenir lloc a l'Auditori Claró del Centre Cultural i de Congressos Laurèvia. El dia 14, les actuacions i la desfilada van ser a Escaldes en Gordany. Quantes vegades hem sentit allò de que els joves passen, de que els joves no s'involucren, de que els joves no tenen interès? Fals! Absolutament fals! I us diré per què. Perquè avui el reportatge que fem únic amb convidats del Cròniques, no solament vindrà un jove d'aquells que diuen que no fan res, que no s'involucren, que no sé què. Vindran tres. Però quins tres? Dos nois i una noia. Què vindran a explicar-nos tots tres membres de l'Esbar, de l'Escola Andorrana i membres de l'Esbar Laurèvia? Què vindran a explicar-nos el sidral que han muntat, sí, perquè ha sigut un sidral això, d'aquest Andorra Folk Festival, el Folkant, que ha tingut tant èxit i que fa no res, ha tingut lloc a les nostres valls, no solament a Sant Julià de Lòria, sinó també a la resta del país, perquè han hagut d'estar desfilades. I per parlar d'això, qui millor, ja sabeu que quan parlem de l'Esbar sempre venen els gloriosos alma mater, que són l'Anna, sobretot, l'Anna Mangot i el Jaume Torra. Però avui
avui venen els artífecs d'aquest sidral, que són els tres nois, els tres joves, que han volgut pensar que seria possible fer que un somni esdevingués realitat. No? I ho van aconseguir. I ho han aconseguit, ha tingut un gran èxit i avui els tenim aquí. I el primer d'ells, que anirem fent tallets perquè vagi sortint ara un, ara l'altre, és el Jesús Mínguez. Com estàs, Jesús? Molt bé, molt bé. Bueno, déu-n'hi-do la que heu muntat, eh? Sí, la veritat. Sí. Us heu quedat tranquils, no? Home, ara, justament ara que acabem de marxar els grups, ara estem d'un moment de relax, però també d'un buit, perquè sap greu que marxin, però estem en un moment ara molt relaxant. És allò que dius, un moment de convivència, no? Allò quan sí. Estàs allà amb tots aquests grups, que veus que han vingut amb tantes ganes, que han sigut tan ben rebuts, sí. Ells contents, vosaltres contents, però déu-n'hi-do, eh? Diu, una mica més, i se os va de les manos. Se os va de les manos, eh? Perquè, no, molt bé, eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Parla'ns una mica de com neix aquesta meravellosa idea, no? Com arriba a fer-se realitat? Vale, doncs va començar perquè nosaltres a batxillerat hem d'entregar el projecte PAS, que és un dels requisits, que és el projecte de participació, actuació i servei. I l'any passat estàvem al mes de març i m'estaven exigint que l'havia de presentar, Jesús, presenta el que et quedarà sense batxillerat, i jo, vale. Jo tenia moltes idees i cap d'elles m'agradava, i estàvem amb l'Esbart a punt d'anar a un festival a San Remo, a Itàlia. I un dia, dos dies abans d'anar a Itàlia, estava jo al llit, encara pensant, ho he de presentar, demà és l'últim dia per presentar-ho, què puc dir, què puc dir? I vaig dir, ja està, ja tinc. Faig el que farem d'aquí dos dies que anem a Itàlia, fem-ho aquí a Andorra. I portem a grups a Andorra i així l'Esbart haurà de fer encara més viatges. O sigui, va ser l'il·luminat. Sí. I jo que em quedo al llit i no se m'ocorreix res, només tinc son. I dorm, jo normalment també, però mira, aquí dia estava nerviós pel tema aquest. I una idea molt bona, llavors. Sí. I vas, bueno, suposo quan ja la vas pair després de dutxar-te i d'esmorzar, ei, xavals, que he tingut una idea! I vas compartir-ho amb els teus companys, sí. No? I em van dir, estàs boig, o no? Sí, perquè... Ja m'imaginava. Perquè jo me'n recordo que estàvem a l'autobús anant cap a Itàlia, i vaig dir, bueno, vaig a dir-li al Jaume i a l'Anna aquesta idea que he tingut, perquè clar, jo havia de fer la proposta i després m'havien d'aprovar sí. L'entitat amb la que havia de participar sí. Per fer el projecte. I el Jaume me'n recordo que m'ha dit, vale, ho fas tu tot. I jo... M'entorno al llit. I aleshores vaig estar pensant i vaig pensar, d'acord, la Clàudia també l'ha de presentar, doncs li vaig dir a la Clàudia, vols fer aquest projecte sí. A mi? I em va dir que sí, i un any més tard, el dia que va començar a batxillerat, i també havia de presentar això, i ell s'ha lliurat d'aquest projecte just a primer. Nosaltres a finals de segon ens estem lliurant, ell estarà a primer i segon estarà tranquil. Mira, molt bé. No hi mal que per bien no venga, com exacte. Diuen allò, però molt bé, molt bé. Bueno, doncs déu-n'hi-do, eh? Veus? Això és allò que diguem, no? Ho he dit una mica amb tom, una mica festiu, perquè no és veritat, però sí que és veritat que molta gent encara diu, ai, és que els joves hi ha una desgana en molts temes, no s'involucren, socialment van una mica a la seva. És absolutament fals. Jo sempre he defensat que el jovent de la nostra parròquia i el jovent del nostre país sempre ha sigut molt, molt participatiu, no? Parlem d'esbarts, parlem d'esports, parlem de més temes culturals. Jo trobo que aquí tenim un exemple. Tenim un, però ara en venen dos més, eh? O sigui, tranquils, que aquí tenim avui tres exemples d'aquest jovent però dinàmic, però actiu, eh? Diguem-ho així. Sí. Més temes, no? Parla'ns una mica dels tres monstres aquests que sou, que heu muntat això. Doncs aquests tres monstres que som, doncs jo sóc el organitzador, entre cometes, perquè en realitat tots hem fet de tot. Sí. Tots hem fet de tot i tots hem participat en tot el que havíem de fer. Però dins el que seria el meu projecte seria l'organització i pensar en on actuaríem, què faríem, per què aquí no allà, com poder fer-ho per quadrar-ho tot bé. Això és el que ha sigut la meva feina, la gestió dels grups aquí a Andorra i l'organització de el que ha sigut el festival i què hauríem de fer i quan. Molt bé. Després tenim a la Clàudia, que és la nostra relacions públiques, sí. Que ja s'ha encarregat de fer tota la part de les xarxes socials, tota la part de traducció en anglès, perquè és la que té el nivell excel·lentíssim d'anglès. Ara farem l'entrevista amb ella en anglès. Ja ella... Ara ho demostrarà. Ho demostrarà. Ella ens ha fet tota la part de traducció amb els grups, explicar-nos què és el que ells ens demanaven per poder solucionar els problemes que poguessin sorgir i tot. Molt bé. I ella ens ha ajudat molt amb el tema de la llengua, perquè clar, al cap i a la fi és un hàndicap sí. Que teníem nosaltres, perquè convidem a grups que no parlen ni català, ni castellà, ni francès, i l'anglès és una llengua doncs, que jo personalment no domino tant com ella. I ella doncs, ens ha ajudat molt amb això. I després tenim el Didac, que ella ha fet la part del disseny gràfic,
Però clar, molta gent pensarà, vale, ha fet el cartell, ha fet el passamà, sí, però quin passamà que ha quedat, quin cartell que ha quedat... Ja, per mostra un botó, jo ja us l'ensenyo, ja l'ensenyo perquè veieu que aquí no és broma, no és broma, el disseny està fet allò que es diu a la paix, Sí. A la paix, I molt bé, molt un passamà amb moltes pàgines, sí, sí. Ha quadrat moltes coses, després ha hagut de fer els vídeos perquè a l'actuació abans de cada... Us han patrocinat força, ja ho veig, sí, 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 ja ho veig. O sigui, aquí us heu tret pasta, Sí, sí. Bueno, havíem de... No, no, havíem de pagar. S'ha de pagar, s'ha de pagar, s'ha de pagar. Sempre és el mal, Però bueno, sí. No, no, Déu-n'hi-do, però heu sigut un staff que us heu repartit molt bé la feina. És a dir, a vegades, amb aquestes organitzacions de som tres que muntem alguna cosa, tots volen fer el mateix. Sí. I aquí us heu dividit la feina com molt bé, no? No, i a més l'hem fet bastant segons el que se li dona bé a cadascú. Vale. Genial. Perquè, per exemple, el Didac, que és això, abans de cada país teníem un vídeo presentació i vam pensar diverses opcions. Una era fer un vídeo amb fotos, i després fer un vídeo amb vídeos, sí, a l'Eurovisió. Ja, i el Didac va deixar folcar al nivell d'Eurovisió. Doncs em sembla molt bé i em toca el cor, perquè ja sabeu que jo l'any 2008 em va tocar, davant de 420 milions de persones, donar els punts en nom d'Andorra, sí, que va ser una fita molt curiosa, també. Però Déu-n'hi-do el nivellàs també que hi ha allà. Però sí, sí. Si heu arribat a fer el com es diu, la imatge eurovisiva, anem molt bé, anem molt bé. Sí, la veritat és que hem intentat fer el millor que hem pogut i jo crec que molt bé. Hem sortit molt bé, la veritat. Bueno, i ja per acabar amb tu, estàvem parlant de que per l'anglès, països diferents. Recorda'ns quins països ens han visitat en aquesta primera edició. Doncs, en representació al festival, érem quatre països, érem Croàcia, Bulgària, Portugal i Andorra. Andorra? Però... Andorra em sona. Sí, ah, sí, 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 sí. I després tenim dels grups que venien de fora, de fora de les nostres fronteres, eren Croàcia i Bulgària. Un venia des del poble de Sveta de Nedelja, al costat de Zagreb, sí, i l'altre de Sofia, Bulgària. Molt bé. Suposo que quan vau fer després la festa final, amb els de Bulgària no us deixarien prendre la raquia, no? Bueno, els de perquè Bulgària... allò és... Els de Bulgària eren jovenets, eren nens, o sigui, vale, hi havia menors... Perquè tenen uns licors allà de grau alcohòlic. És alcohol amb gust a algú. És al revés, no? Però bueno, escolta, ha sigut un plaer tenir-te avui aquí. Igualment. Felicitats, Felicitats per aquest somni que vas tenir de desvetllar-te i pensar una cosa que ha anat tan bé pel projecte que havies de fer d'escola, però també pel país, no? Perquè sí, se n'ha beneficiat tot el país, no? O sigui, gràcies, sí, triplement, no? Triplement, però moltes bueno. Moltes gràcies. Doncs escolta, ara no sé, com no ho fem mai això, ara suposo que posarem com una cortineta per aquí i mentre posem la cortineta aquest senyor marxarà i vindrà un altre convidat. O sigui que no marxeu, que tornem de seguida. I com que no, ja veieu, no sé si ha sortit una cortineta o el que ha sortit per aquí, però ja et veus, màgia. Ja tornem a estar amb una altra convidada. I espereu que encara falta una altra. Doncs allò que estàvem parlant al principi, no? D'aquests joves tan dinàmics que han portat aquest sidral en marxa i que han revolucionat Andorra i el món del folklore i del turisme internacional, avui ens acompanya la Clàudia Gràcia, que ets la segona d'aquest staff de joves que han tirat endavant aquest projecte, no? Com estàs? Bé, molt bé. Diu, escolta, és que està tan sèria que igual, escolta, que no t'examino, No, és que estic una mica trista perquè han marxat tots i estic com... Ai, el nus aquell que se't fa l'estómac, Sí. És que a mi m'han dit que... M'han dit, jo sóc periodista, ja ho saps, que jo sempre estic allà on hi ha notícies. I a mi m'han dit que... Ostres, que t'ha sabut molt greu que marxessin tots. Sí. Però sobretot alguns. No, no, això, però sobretot, això era una tonteria. Algun croata, m'han dit, No, algun no. Croata que ha vingut representant molt bé el seu país i ho ha representat també que ha enamorat a mitja Andorra. M'ho han dit, no sé. És a saber, el que diuen la gent a vegades no és veritat, Però... No, és una brometa que tenia. És un home, ja ho sé, home. Volia que t'animessis una mica, No, m'imagino que la germanor que arribeu a tenir quan esteu fent una cosa d'aquesta, encara que siguin pocs dies, també sap greu, no?, quan marxes... Perquè, no sé, fas com una petita família, no? Sí. Però... sí, perquè hem anat a voltar per Andorra i els hem ensenyat mil coses i, clar, ara que marxin... Ah, clar. Que, no sé. Home, hi ha una possibilitat, o que es quedin més dies o marxar vosaltres amb ells uns dies. Ja, i mira, bueno... Ara marxem, ara tornem a marxar, I esteu allí com tres mesos, no? A mi em van bé. A mi em aniria bé, sí, no? Perfecte. Sí? Bueno, també et torno a dir a tu també felicitats, perquè ha sigut una iniciativa molt ben pensada, però molt ben portada a terme, no? Gràcies. No, perquè, clar, a vegades les idees són una cosa i la realitat és una altra. És un tema que és important, no? Ho hem parlat moltes vegades amb el Jaume i amb l'Anna quan parlàvem de l'Esbart, no? Es fan moltes coses, però a vegades el principal és el que falla. I què és el principal sempre per fer les coses? Les ganes. Però el segon més important què és?
Els diners. Sí, sí, que... suposo que teniu que agrair també a molts patrocinadors, no? Que, sí, hem rebut molta ajuda, sí. El que passa és que, clar, és... No vals molts diners tot això i ens ha costat i de fet encara no ho hem pagat tot, no sé... Oh, fem una crida llavors, mira, tu mira aquesta càmera, la d'aquí. Crida. Tu fes una crida, mira, la càmera és teva, vale. Demana pasta. Pues aviam, que l'any que ve ho tornarem a fer i que està tothom convidat a que ens donin diners, perquè és un projecte que és molt difícil, si de fet ha valgut 10.000 euros. Déu-n'hi-do. I, jolín, és que ha costat molt. Jo no sé d'on hem tret tots els altres diners, però... Déu-n'hi-do. No, veritablement, quan es fan coses de caire més internacional, amb la divulgació i amb el nivell que heu fet vosaltres, barat no és, no? No. Però també s'ha de dir, i aquí s'ha de trencar una llança a favor d'aquesta gent jove que pensa en aquestes coses i es porten a terme, que els diners, clar que són importants, però no es pot permetre deixar de fer coses com aquestes per manca de diners. És a dir, aquí també jo faig de venedor per l'Esbart Laurèdia, ja també. És a dir, no podem permetre que la cultura quedi allà, amb un calaix, perquè no hi ha diners. Si no n'hi ha, es busquen. A mi no em mireu, perquè ja faig prou arribant a final de mes. Però, no, de veritat. O sigui, una cosa d'aquelles que sap greu que a vegades no puguin tenir continuïtat, que no és el cas. No, no perquè no sé que hi haurà continuïtat. Sí. Que sí? Sí. S'ha de dir també que tu has sigut aquella persona que has tingut el contacte, allò com si fossis una agència de viatges, diríem que ha sigut la incoming service. Ai, havíem de fer l'entrevista en anglès? No. If you want, we can speak. No cal, perquè la liarem. British accent o American accent? British accent. Ah, oh my God, oh dear, bless my soul. Bueno, doncs seguirem en català, que és la nostra. Però sí. Bueno, tu has sigut una mica les relacions públiques, la que has parlat amb la gent, la que has convençut, la que has organitzat. No. Explica'ns una mica això, va. Bueno, vam haver de buscar molta gent, si de fet vam enviar com a 20 grups, potser, invitacions. I llavors, clar, els vam haver de fer presentacions en anglès de lo que és Andorra, de lo que seria el festival, i llavors ja quan van dir aquests dos que vindrien, doncs ens demanaven dubtes de què podien fer, i clar, tot en anglès, i era bueno. Bueno, va anar de conya. O sigui, has fet un com es diu, un report speech d'aquells molt bons, no? Ja has sí. pogut practicar molt bé. He practicat a tope. Molt bé. No, una de les passions, de veritat, del viatjar és precisament això, no? Poder tenir una llengua vehicular que et permeti... Però jo també us parlo per experiència, i aquests països, com Croàcia, com Bulgària i així, si veuen que hi ha el mínim interès de dir, ni que siguin dues paraules amb el seu idioma, ho valoren tant? Yeah. Ho valoren tant? A mi m'ha passat amb Dubai, m'ha passat en molts llocs, que són llengües absolutament oposades a la nostra, no? I fas l'esforç de dir gràcies, només gràcies amb el seu idioma, i quasi s'emocionen, ja, saps? Allò... Me n'han ensenyat de paraules, però ara no me'n recordo cap. Que es poden dir, no? Suposo. Sí. Perquè quan s'ensenyen paraules sempre s'ensenyen paraulotes, no sé per què, però... No, bueno, també, Veus? A mi sempre m'expliquen el primer les paraulotes. I són les que em queden després. I no pots anar enlloc. És que tenen com moltes erres i sons molt raros que nosaltres no tenim tant i no sé. Però... Doncs em van dir que en romanès, no en búlgar ni en croata, però en romanès, hi ha gairebé 200 paraules exactament iguals que en català, tot i que els significats són diferents. Però es pronuncien exactament igual que en català, unes 200 paraules. Ostres. Ho va dir el president d'una associació de romanesos a Barcelona i em va fer una gràcia, vaig dir, mira, aviam si estic dient alguna cosa i estic oferent alguna cosa sense saber-ho. No, però aquests grups no, perquè no enteníem res del que deien. No, però la música és un llenguatge universal, no? Sí. I ho he demostrat una vegada més, no? La música i la dansa. I amb això també... Però bueno, a part de la pena que tinguis, no?, perquè hagin marxat els vostres companys de Bulgària i de Croàcia, hem de dir que sí, hi haurà continuïtat, o sigui, hi haurà una segona edició sí. de l'Andorra Folk Festival, sí? Sí. Però digue-m'ho convençuda, eh? Sí. Vale, digue-ho allà, eh? Sí, sí? Sí, hi haurà una pròxima edició. I necessitarem diners. Així m'agrada, ja la tinc ensenyada, veus? Ara ja diu les notícies i, més a més, demana pasta. Ja d'aquí dos dies et donen un càrrec i a govern, eh? Segur, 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 però d'aquells de pressupost. Doncs, i a part de la continuïtat, esteu ja començant, suposo, a data ja deu tenir? Data, bueno, això ho deu tenir el Jaume. Jo no però bueno, ja gairebé podem dir que teniu data, quasi. Bueno, l'estem pensant. Que seria gairebé d'aquí un any, sí. més o menys les mateixes dates. Sí. I estem pensant ja que serien també dos països convidats o seran més? Bueno, tenim intenció, jo crec, d'invitar més gent. Molt per bé. Veure si podem portar més cultures. Doncs demana més pasta. Encara demana més pasta perquè això és més car. Això és més car. Sí. Cada país que ve és més car, o sigui, demana. No, molt bé. Ens quedem amb això, sobretot.
la germanor que heu tingut també entre els grups que heu participat, que hem de dir que del país vam tenir dos, eh? Que va ser vosaltres, que va ser també després el, la Casa de Portugal, el grup de folclore de Casa de Portugal, que també estan a Andorra. Eh? Sí. Són d'un país de fora, però estan a Andorra, sí, també. Sí. I llavors Croàcia i Bulgària. Quatre. Pa mal, eh? Com diuen en francès, pa mal. Eh? Pa mal. Però, ara de cara, ens quedem en que hi haurà continuïtat i ens quedem en que potser, deixem-ho així, potser hi hauran més convidats, més de dos països. Sí. Vale. Potser sí, vale. Esperem. Bueno, i del país també, suposo que aniran venint, no? També del país, sí, aniran participant. Eh? Doncs, bueno, doncs em sembla fantàstic, eh? I les teves pràctiques d'anglès també. Vale. Però m'has decebut, jo pensava que parlaríem en anglès aquí ara. Bueno, és que no, no, no. No et puntuaria per l'escola, això? Bueno, per la uni no puntuaria? No. Bueno, ho hem intentat, eh? Ho hem intentat. Doncs el que diguem, eh? Cortineta, que anem cap al tercer convidat, eh? Que aquí no s'acaba encara, eh? Fins ara mateix. I com el promès és deute, aquí tenim el tercer convidat, el tercer monstre d'aquests monstres que han organitzat aquest Andorra Folk Festival i del qual tot el país n'hem gaudit i n'hem gaudit molt. I ara ja els obligarem a que cada any ho facin i cada vegada més gran i més bo i amb més pasta. Eh? No us despisteu, que aquí encara que estigueu veient, aquí penseu com pagueu, pagueu com pagueu. Tenim el Didac Torra, fill del director de l'Esbart i de la subdirectora de l'Esbart, del Jaume i de l'Anna. Com estàs? Bé, molt bé. Benvingut. Gràcies. I tu ets, a més, la persona que ha fet, s'ha encarregat de tota la imatge gràfica d'aquesta meravella de festival, no? Sí, he fet... Se't dona bé, no? Home, jo crec que sí. M'encanta la modèstia, no és broma. Em ve una mica de família perquè el meu avi i ma mare són dissenyadors i doncs a mi també m'agrada bastant el tema. És el que dèiem abans, que cadascú ha fet una mica el que se li dona bé. Molt bé, em sembla perfecte, em sembla perfecte. Això que dius, com diuen, de frontera del riu Brunet cap avall, diuen alguna cosa així com de casta le viene al galgo. Bueno, jo he fotut galgo, però podíem dir sí, al podenco, però és igual, li diuen al galgo. Eh? Doncs de casta li viene al galgo. Doncs mira, tu tens ja dos generacions cap enrere, eh? que t'avalen. No? Sí. T'avalen. Has disfrutat fent això? Sí, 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 sí. Bueno... Ara no he disfrutat. Això és una cosa que vull explicar, perquè el passamà té 24 pàgines i jo utilitzava un programa que es diu CorelDRAW en un ordenador una miqueta vell i doncs aquest ordenador em va donar fallos i se'm va borrar el passamà sencer. O sigui, un cop fet? Un cop fet, adeu. Acabat, el mateix dia que el vaig acabar, a la nit, se'm va borrar. I doncs em vaig descarregar el CorelDRAW 30 dies de prova. Gratis. Gratis. O sigui corre, que l'any que ve m'he de buscar una altra manera de dissenyar-ho. Demanem partida pressupostària. L'any que ve, de lo que es pagui, una part pel cor el drau d'aquest senyor, perquè si no, no hi haurà programa, ni hi haurà passamans, no sé, ni pastins, ni coses d'aquestes. Eh? Doncs, això de 30 dies és poc a vegades. Eh? Sí, bueno, hauríem si de parlar no, amb aquests senyors. Canvies el correu i te'l tornes a recarregar. Oh, trampa! M'apunto, en sèrio? Sí, bueno, suposo que es podria fer d'alguna manera. Però no ho has provat encara? No. Ho provaré l'any que ve, perquè potser me'l descarrego. Prova-ho abans, perquè si no... És que... Molt bé, molt bé. O sigui, que va passar això, un cop dissenyat, adéu. Sí. Ni còpia de seguretat ni res. Sí, bueno, la còpia de seguretat també va passar amb el passamà i amb el cartell, però el cartell ja el tenia exportat. El que passa que el passamà va ser acabar-lo i dir, molt bé, ja el tenia acabat, vaig a obrir-lo. No es pot... El típic missatge aquest de... Turu, i no et surt el missatge. Obrir, algú sí. Ha fet malament, bona nit. Bona nit. Bon Nadal. Sí. Fin any que ve. I tu pensant, em decapiten. I això a pocs dies, suposo, de tenir de portar impremta i coses d'aquestes. Sí, el mateix dia que l'havíem de portar impremta, l'acabo. O sigui, el vaig acabar el dia abans, en plan, que bé, ja el tinc acabat, i doncs el dia següent el vaig tenir que fer durant tot el dia. Sí que és veritat que pues, el sé que ja el tenia fet, pues, el vaig tenir que copiar de la meva memòria i ja està. Però... Això se li diu llei de Murphy. Quan passen sí, aquestes sí. Coses, la llei de Murphy de tota la vida. Però, bueno, dit això, ja hem sapigut que hi ha hagut bastants problemes al voltant de l'èxit. Tot èxit porta suor, porta sacrifici, porta dolor, no? I l'han tingut, però se n'han sortit. Se n'han sortit perquè aquí, per mostra un botó, eh? Aquí tenim el programa, el passamans, i hem de dir també que jo... Suposo que quan hi ha moments de germanor, com els que heu tingut, i ho parlava amb la teva companya, no? Amb la Clàudia, aquests moments de germanor, en els quals a partir de dos dies junts us comenceu ja a fer com una petita família, hi ha tristesa, com ha dit ella, no? Hi ha tristesa quan has d'acomiadar-te, però si et demanés a tu amb què et quedaries, de veritat,
d'aquest festival, d'aquesta primera edició, amb què et quedaries? Jo em quedaria amb la gent, amb l'amistat que hem fet, amb la gent que hem portat, perquè, o sigui, ara, saps quan acabes una sèrie de Netflix i sents com un buit interior d'aquest que dius, no sé què fer amb la meva vida? Doncs jo ara mateix estic així, perquè acaben de marxar els grups i ens acabem de despedir d'una gent amb la que hem fet molt bona amistat. I doncs jo em quedaria amb això, amb l'amistat. Sí, i sí. Espero que ens tornem a veure ben aviat. Doncs em quedo amb això. És veritat, ara que penses, aquest sentiment l'he viscut. Estava veient una sèrie que es diu Outlander i de cop l'han tallat. I m'he quedat amb... Sí, I ara estic buscant desesperadament, aviam si està editada, si la puc comprar, perquè clar, és que no puc viure. O sigui, la meva vida no té sentit des de que m'han tallat aquest... I això de les audiències és terrible, eh? T'ho diu algú que està sempre buscant-ne més, però és veritat, és terrible això de les audiències, eh? Ara tu te canvien de... Ala, i ara què faig amb la meva vida? Sense Outlander. És terrible. Això de les sèries i el Netflix, eh? Com ens enganxa, eh? Com ens enganxa. Doncs escolta, també t'ho dic a tu, el mateix que amb els teus companys, felicitats, no? Felicitats perquè ha sigut un èxit. A vegades, el que diguem, una amb tota la il·lusió del món prepara coses, pensa que portades a la realitat seran relativament senzilles de fer i que no hi ha per tant, i et dones compte de que portar a la pràctica el que aquí està tan clar no és tan evident. Sí, això ens va passar perquè vam dir com el Jesús... Va dir com, vinga, anem a fer això aquí a Andorra, sí, sí, uns alumnes de batxillerat. I quan hem tingut el festival davant, hem dit, aquí hi ha molt tema. Sí, sí, hem fet un pas, sí, de tres persones i aquí ja per fer tota la classe el pas. No, que sí, que sí. Això és com quan estàs fent un assaig de ballet o d'esbart i a punt de sortir, ai, que el que feia el número protagonista s'acaba de torçar el turmell. Sí. Què fem? Ah, he aquí. Clar, i això et passa, perquè clar això... Clar que passa. Clar que passa. És que has de tenir la suficientment, o diguem, la suficient rapidesa mental per dir, improvisem, canviem de plan, però the show must go on. Allò, doncs, sí, sí, sí. Mai millor dit amb Andorra, amb Andorra d'Escaldes, the show must go on. I per acabar, quan podem tornar a veure, sou membres de l'Esbart també vosaltres, a part de l'Aliantes de Turno, sou membres de l'Esbart, l'Aurèdia. Quan tornem a veure l'Esbart? Quin dia i a on? Aviam... A l'11 de maig anem a un aplec sardanista, sí, a Organyà, sí, es diu... Ah sí, ja sé, la 12a edició em penso que és, ja em sortirà, l'aplec que fan d'Amics de la Sardana o alguna cosa així, sí, pot ser? Aquest. Sí, bueno, us agafa propet, però allà us podrem veure. Sí. Fantàstic, molt bé. Sabem el que farem? Sí, més o menys anirem el grup de bastoners, el cos de dansa i les veteranes. I entre actuació i actuació, doncs nosaltres estarem per allà. Pujant l'audiència. Sí. I demanant ovació total, com sempre fa l'Esbart Laurèdia, allà on va. Ja està, no? Però bueno, doncs escolta, doncs enhorabona per l'èxit obtingut, enhorabona per el que fareu el dia 11, que estic segur que sereu el grup estel·lar, quan arribeu allà. Perquè clar, ara ja no solament sou membres de l'Esbart Laurèdia, sinó que sou membres de l'Esbart Laurèdia i organitzadors d'un festival folclòric internacional. O sigui que ja teniu com un pes de responsabilitat a sobre que jo crec que hauríeu d'anar més tiesos i més pentinats. Vosaltres encara us podeu pentinar perquè jo i a mi això ja fa temps que ja no em passa. O sigui que, repeteixo, enhorabona i a continuar. I nosaltres, fins aquí el primer reportatge d'avui, que heu vist que l'hem fet una mica més llarg perquè ho mereixia l'ocasió, i passem al següent reportatge. Fins ara mateix. Vine al teu nou espai fresc, Sant Eloi Condis Life, el teu superfresc. I el segon reportatge d'avui, com us prometíem, era sobre les Memolimpíades, perquè qui ha dit que els nostres padrins no tenen memòria? Van sobrats de memòria. I això ho demostra l'edició que any rere any es van fent de les Memolimpíades aquí a la parròquia i que també és interparroquial perquè també és a tot arreu del país. No? I a part d'això, els nostres padrins no solament conserven molt bona memòria i un bon estat de salut, sinó que a més s'atreveixen amb tot. I també amb el teatre, perquè membres de la Llar de Lòria han portat a terme una obra fantàstica que ha gaudit d'èxit, com sempre passa, que és Vides Creuades. Una obra
que va omplir el teatre i que a la vegada va fer les delícies d'aquells que som amants del teatre. Veurem el reportatge, avui serà una miqueta més llarg aquest audiovisual, no hi haurà convidat, serà tot explicat en veu en off, i des d'aquí aprofitem ja per acomiadar-nos, perquè acabant el reportatge nosaltres ja marxem fins al proper Cròniques, que serà ben aviat, i com sempre, portant temes d'actualitat de la nostra parròquia. Sigueu bons, fins ara. La setena edició de les Memolimpiades ja ha arribat. Des de les 10 del matí, una setantena de padrins es van enfrontar a diferents proves. La primera va ser la de Ment i Moviment, que va tenir lloc al vestíbul del Centre Cultural i de Congressos Lauradià, on els va donar la benvinguda la consellera de Social, Francesca Barbero. Una bona manera d'escalfar motors combinant música, ball i memòria. Després, els padrins es van desplaçar fins a la llar de Lòria per prendre part a la resta de tallers més teòrics. La jornada es va cloure amb el visionatge de l'obra Vides creuades. Però el dia abans, els avis del grup de teatre de la llar de Lòria, una altra generació, van tornar a demostrar el gran poder de convocatòria que tenen cada cop que estrenen una obra. 160 persones es van aplegar a l'Auditori Rocafort del Centre Cultural i de Congressos Lauradià per veure Vides creuades, protagonitzada per Amparo Garrote, Gabriela de la Rosa, Joan Juste, Ana Moreno, Montserrat Cayuela, Paquita Briones i Rosamari Latorre. Sota la direcció de Mercè Requena, els actors no van decepcionar. Una obra molt divertida que va tenir molt bona acollida entre els assistents. La recaptació es va destinar a l'Associació Andorrana contra el Càncer, a Sandcar.